Laia Meseguer i Janai Cueva. Bueno, la guanyadora, en este cas, i reina infantil de l'any 2017 de la comissió és Laia Meseguer. Si pots pujar, replegaràs les teles per al PG. Les teles. Un aplaudiment. I ara... La reina. La reina. La reina. Reina del món. Bueno, abans de treure la papereta, els participants són Olga Calvo, Paula Tena i Clara Altava. I la guanyadora és... Olga Calvo. Seguim.